No és gaire habitual que quan arribes a un país t'esperi un membre del govern a peu de pista. Tampoc no és gaire habitual que el país on arribes sigui Corea del Nord. Però el que ja no s'explica de cap de les maneres és que el membre del govern que t'espera a peu de pista a l'aeroport de Pyongyang es digui Alejandro i sigui de Vespella de Gaià. And official name of our country is DPR of Korea. It means Democratic People's Republic of Korea. DPRK. Afers exteriors. Quan arribes a Corea, has de deixar dues coses a l'aeroport. Primer els prejudicis i després el mòbil, ja que dins el país no el pot utilitzar cap estranger. Millor, una preocupació menys. De fet, un dels avantatges de visitar aquest país és que pots desconnectar el 95% del cervell. Només cal que mantinguis en marxa algunes funcions bàsiques com respirar i, sobretot, obeir. Sí, obeir, perquè els nord-coreans són estrictes, disciplinats i no porten massa bé que els qüestionin les ordres. Això em va quedar clar el primer dia. Si et diuen que allò no es pot fotografiar, no preguntis, només obeeix. Si et diuen que ara toca anar a la frontera amb Corea del Sud, no preguntis, obeeix. Fàcil, no? The line marked with the black color is the demarcation line. 이 군사분계선 총 연장 길이는 246km. The total length of this military demarcation line is 246km. Straight marking, straight, and then to the left. And then to the right, be careful with the anti-tank pole. Era el meu primer matí a Corea i ja em portaven a veure l'atracció turística per excel·lència, el punt més calent i més militaritzat del planeta, la frontera amb Corea del Sud. Bàsicament, aquí estem. La part del nord seria aquesta franja de ciment que tenim, aquest esglaó de ciment. Sí, és a dir, els dos soldats estan tots a la part del nord. Sí. I allà on hi ha grava... És Corea del Sud. Corea del Sud. Llavors, sota el comandament dels Estats Units i l'exèrcit sud-coreà. Som aquí, és totalment prohibit accedir després de la línia blanca. Sí. Però per dintre podem anar a Corea del Sud. O sigui, ara entrarem a Corea del Sud. Traspassarem la línia dintre de l'edifici. Aquí estaríem al nord i aquí estaríem al sud. Exacte. I això és el que divideix, els micròfons aquests. Sí, i aquesta sala s'utilitza per, quan hi ha problemes militars, converses entre el nord i el sud per intentar resoldre i que no escali. El problema és la tensió, que d'un petit conflicte entre les forces aquí a la frontera... Una petita guspira torna a encendre una altra vegada tota la tensió aquesta que deies. Exacte. Tenim que evitar en tot el possible que succeixi. Sempre que vinc, a més, em segueix... Particularment a tu. Particularment a mi, sí. Quan... Tu creus que tenen detectat, Àlex? Sí, sí, dreta és que... Home, clar, a l'internet... Quina càmera dius que és? Al centre, la primera, de l'esquerra, començant per l'esquerra, que té dos satèl·lits, que suposo que són micròfons dirigits també per escoltar el que estem dient. Són càmeres amb micròfons unidireccionals d'aquestos que... I què et fa pensar que això és així? Perquè faig proves. Llavors, moltes vegades que vinc, m'estic movent esquerra o dreta una mica i veuràs com la càmera em segueix i és molt de posició. Ho veus? Com em segueix? Potser sí que ens està seguint. I als Estats Units hi has anat alguna vegada? Sí, diverses vegades. He estat treballant fins i tot. Has estat treballant als Estats Units? Hi ha alguna cosa d'aquell sistema que t'agradaria? O hi ha alguna cosa que t'agradi en general d'aquell sistema? Bueno, diguem que sí, té coses bones, sobretot el tema de fomentar la creativitat. En molts aspectes els americans són molt creatius i també tenen molta facilitat per desenvolupar projectes. Són una gent bastant oberta a l'hora de crear projectes. Això crec que és una cosa bona i que als Estats Units se'n va agradar. I que fins i tot es podria copiar. Sí, clar que sí.
Many people is very happy about the independent position of the DPRK, who doesn't bend down in front of the demands of the United States. So that's the main point, the independence and the pride of sovereignty that have demonstrated DPRK to the rest of the world. Abans d'anar-hi, sabia que Corea del Nord i els Estats Units tenien unes relacions més aviat tenses. M'havia documentat una mica i volia conèixer l'altre punt de vista. No sé si els americans pensen envair aquest país, però els coreans n'estan convençuts i viuen nit i dia amb aquest fantasma. Àlex, podríem dir que Corea del Nord encara està tècnicament en guerra? Sí, sí, sí. És clarament. Està tècnicament en guerra des del 53. Fins que no signi la pau, els Estats Units poden retomar, reprendre l'actuació contra Corea del Nord sense explicació. I la política dels Estats Units és sempre aquesta política que diuen d'atac nuclear preventiu, que ens dona una indicació de que en qualsevol moment, en veritat, pot passar com a Afganistan o com a Iraq. Si això passés, quins aliats tindria a Corea del Nord? Si això passés, primer Xina. Tenim aliança militar amb la República Popular Xina. I és molt possible també que Rússia prestés ajut, perquè ara les relacions són molt bones i Rússia està interessada en que els Estats Units no monopolitzi el control militar. Tu estaries disposat a donar la vida per aquest país si ara entressin per aquí els americans? Sense dubte. I a primera línia de guerra. Caram. Sí. I en cas d'invasió, o sigui, Corea del Nord faria servir armes nuclears? Les armes nuclears tenen un factor decisiu només de dissuasori. Sí. Només es faria ús d'armes nuclears en cas que els Estats Units llancessin armes nuclears, míssils, sobre el territori nord-coreà. Però teniu un pla per això? Sí, lògicament. Està tot preparat. Jo no era coreà com l'Àlex, i per això m'incomodava una mica parlar d'armament atòmic amb aquella naturalitat. En tot cas, començava a sospitar que l'Alejandro Cao era un personatge fascinant, estrany però fascinant. Aquella excursió s'havia acabat. Teníem una altra visita concertada. A la tarda vam anar a veure la biblioteca de Pyongyang. Allà els homes i les dones del futur es cremaven les celles estudiant i fent servir les noves tecnologies. Els estudiants poden accedir a internet? No a internet. Existeix una intranet dintre del país i tenim determinades un número de connexions limitades a internet. Llavors s'agafen els continguts de la World Wide Web i es posen dintre de la intranet. Això és per evitar que entrin influències capitalistes dintre de la ideologia i del sistema. Normalment, continguts, tot el que és història, ciència, etc., s'agafa d'internet i es posa dintre la intranet, que és accessible tant des de totes les biblioteques com a internet cafès que n'hi ha al voltant del país. És a dir, però no es pot accedir lliurement a l'internet? No. Per exemple, pornografia o temes així que es troben normalment a la web no ens interessa introduir aquest tipus d'informació a la nostra xarxa. Això és un comitè dintre el partit que decideix què és el que es pot introduir a la xarxa i què és el que no es pot introduir a la xarxa. Seria això? Sí. I creus que no estaríem preparats per decidir el que s'ha de rebutjar o el que no s'ha de rebutjar? La clau està que, igual que un pare que cuida dels seus fills, tu li dones una educació al teu propi fill d'acord amb les teves creences i després amb la teva filosofia. I la forma d'educar un fill és molt diferent. I la forma d'accedir als continguts o fins on arriba la llibertat, fins on acaba la de les altres, etc. Aquí treballem per un bé comú, no és una fórmula individualista. En aquest cas, el pare de la societat és el partit, és el líder, i n'hi ha una idea general que tots seguim. Del que ha de ser i del que no ha de ser. Clar i coreà, sense embuts. El govern és paternalista i punt. És el que hauríem d'entendre a casa nostra. Així s'acabava la primera jornada. L'endemà, ben d'hora, un altre cop al microbús. Havíem de fer una ofrena floral a l'home que el poble coreà idolatra, Kim Il-sung, un home que deixava els faraons egipcis a l'alçada de la caputxeta vermella. You can take pictures all around, but please, you take the statue, you should take a full statue, and you cannot take pictures from the back. No és estrany que en un règim comunista hi hagi una... És a dir, que la successió sigui hereditària.
No seria més propi això de monarquies, per dir-ho així? No, perquè no és hereditari perquè el pare hagi dit que el fill continuï, sinó perquè el poble ha volgut que el fill que es va criar enmig de la guerra, que va estar al costat del president Kim Il-sung, no com a fill, sinó com a soldat del propi president, continués el treball del propi líder. Àlex, com es demostra que la gent li dona suport al marge d'aquestes ofrenes, diguéssim? Es demostra a diari, perquè aquest és un país que està bloquejat, que està sota amenaça constant. Estem al 2009 i és l'únic país veritablement socialista que queda, no?, al planeta. Llavors, fins i tot davant d'aquestes pressions... Això voldria dir que no és ben bé un règim democràtic? És un règim democràtic perquè és possiblement el règim més democràtic perquè surt del poble. No tenim problemes de fraccionalisme o revolucions internes o gent que vulgui destruir el govern o que estigui en contra del govern. És una unió monolítica que sembla molt difícil, però que qualsevol pot veure si està aquí un temps o si parla coreà, pregunta a qualsevol d'aquestes persones directament que és el que opina del seu país o del seu... Però la gent no vota, diguéssim. O sigui sí, que vota. Sí, sí, vota. Cada 4 anys tenim eleccions. I al Parlament tenim més de 500 diputats i tots són escollits a partir dels 17 anys, que és la majoria d'edat. Now? Thank you. Kim Il-sung va morir, malauradament, però el continuen anomenant gran líder. Davant de cada estàtua que el representa, s'ha de fer una reverència. I n'hi ha moltes. 25 de diciembre de 1968, nuestro gran líder, camarada Kim Il-sung, ha visitado nuestra escuela. Estudiamos el problema del medio ambiente, sí, sus impactos ambientales, sí, un serio problema a que se enfrenta actualmente la humanidad. ¿Sí? Sí. Con las palabras aprendidas en la clase anterior. Incendio. Vertido. Espacio. Transporte. Contenedor. Energía solar. Recogida selectiva, etc. Y también en nuestro país, el 2 de marzo, se celebra el Día de la Plantación de los Árboles con motivo del día en que nuestro generalismo Kim Il-sung plantó el árbol en la colina Munsu. Creo que la contaminación no solo se produce por las actividades industriales de los humanos, sino también por las guerras. Por ejemplo, en la guerra de Irak, el uso de los pozos petroleros y el uso de uranio empobrecido producen grave contaminación. Por eso, en ese sentido, yo creo que es justo el gobierno español de retirar sus tropas de Irak y su acto inmediato. Aquells nois pujaven amb les idees clares i ben disciplinats. Vaig sentir enveja. Però no gaire temps, perquè després havíem d'anar a visitar un temple budista i l'enveja és dolenta. Àlex, va ser aquesta dimensió espiritual la que et va portar a Corea del Nord? Primer vaig vindre per interès polític, però després també vaig trobar espiritualment una font molt forta, no? Per mi. Vaig sentir molt proper, no? Només amb la cultura, amb la puresa, en aquest cas també del budisme, sense contaminació, sense efectes especials, per dir-ho així. De totes maneres, el teu principal motiu d'acostament a Corea del Nord va ser la qüestió política. Sí. I això va ser a quina edat? Tenia 15 anys, 15-16 anys, que estava buscant el socialisme, l'ideal de socialisme. Segons... Als 15 anys? Sí, amb 15 anys. I no hi havia prou partits allà per trobar aquest ideal de socialisme? Sí, n'hi havia perquè molts. Mira que està dividit el Partit Comunista, no? Sí, exacte. Sí, precisament per aquesta divisió és un dels factors de que no vaig trobar l'ideal que coincidís amb la meva forma de pensar. Que vaig trobar llavors a Corea del Nord, que té un socialisme bastant diferent al tradicional. És a dir, a 15 anys trobes aquest ideal socialista en Corea del Nord i a partir d'aquí
començo a treballar només amb Corea del Nord, amb temes de cultura, amb conferències, exposicions. Primer començo amb temes culturals, creant associacions d'amistat. I aquest treball, finalment, bueno, es converteix, lògicament, en una passió. És una passió, la meva, per Corea. I un somni, que és el de poder arribar a treballar per al govern nord-coreà. De tornada al microbús, em va cridar l'atenció un detall. Hi havia més occidentals a part de l'elecció. És més, diria que ens havien acompanyat tota la jornada i que havien arribat a Pyongyang amb mi el dia anterior. Eren espies? Tota aquesta gent que hi ha aquí darrere, qui són exactament? Són gent de la nostra associació, de l'Associació d'Amistat amb Corea, sí? O simpatitzants, gent de tot el món, que estan interessats no només en conèixer el país d'una forma turística, sinó de desenvolupar una amistat, una relació. Quin seria el perfil del soci, o com en dieu, el camarada, perdó? Sí, seria perfectament soci, perquè no cal que sigui una persona comunista, sinó només una persona interessada culturalment. Sí. Tenim, el perfil seria una persona d'entre 20 i 30 anys, i normalment amb bastant intel·ligent, oculta, una persona interessada en cultura, bastant de coneixement, i que vol aprendre, vol veure alternatives, no?, al món, no només culturals, sinó socials, perquè això és una experiència Corea, no només xocant culturalment, sinó socialment. Socialment. No tens por que a través de l'associació s'introdueixi algun element espia, diguéssim, o algun... Jo crec que ja, amb el temps que portem i la notorietat que té la KFA a nivell internacional, moltes vegades ja hauran vingut, però no tenim res que amagar i si alguna persona no es comporta, la fem fora i ja està. Toi. Oui, Jacques. Et pourquoi est-ce que tu es venu ici en Corée du Nord? Parce que c'est un des pays les plus secrets du monde. Oui. Et toute l'information qu'on a sur la Corée du Nord vient uniquement des États-Unis et de la Corée du Sud. Ça te plairait d'habiter ici? Je crois qu'au bout d'un certain moment, j'aurai un problème avec la discipline. Avec la discipline? Ok. Parce que le peuple coréen est très discipliné. Mmh. C'est un peuple militaire, en fait. Tout le monde est militaire. M'alegrava que fóssim colla. Allò era com un viatge de l'Imserso, però a Corea. Per acabar el dia, els guies ens van portar a veure les dues estacions visitables del metro de Pyongyang. M'han dit també que hi ha moltes més línies de metro de les que són públiques, diguéssim. Sí, clar. Perquè com està tot pensat per vida subterrània en cas d'un atac, té unes línies de metro internes, igual, bàsicament una ciutat sota la ciutat, per acomodar la població i sobreviure. Jo havia sentit a dir que aquí al metro eren tot figurants. Bueno, seria molt... possible. Bé, tu saps que corren, Àlex, saps que corren moltes llegendes urbanes de Corea del Nord? Sí. No ho sé, jo sí que no ho sé. Per això pregunto a tu. És a dir, són figurants els del metro? No, en absolut. Aquesta és una de les més grosses de llegendes urbanes. He sentit una altra, que a casa seva la gent té una ràdio sempre amb una emissora posada i que no es pot apagar. No, el que existeix és, a totes les cases n'hi ha un sistema d'informació general, un canal de ràdio que tu pots apagar o engegar per tindre la informació diària de les coses que passen al país. És un sistema que a la vegada actua com a sistema d'emergència... Per informar a tota la ciutadania. Exacte. Quina altra llegenda urbana has sentit tu d'aquestes bèsties sobre Corea del Nord? La que més circula és la de que el nostre líder Kim Jong-il viu una vida de luxe, amb dones, amb un munt de palaus, etcètera. Quan és un líder que està sempre entre el poble, a diferència d'altres reis i presidents d'altres països, sí, el nostre líder sempre està entre la gent, per això la gent l'estima tant, és un líder del poble, és una persona totalment humil. Aquest és potser no només una llegenda urbana grossa, però la llegenda que més mal ens fa als que coneixem la realitat de Corea del Nord. És a dir, que es diguin falsedats sobre el vostre líder. Exacte.
L'has arribat a conèixer, el vostre líder? He tingut possibilitat de donar-li la mà i d'intercanviar unes paraules, però de forma protocolària, diplomàtica. No amb prou temps per parlar amb ell, però sí tenim comunicació per e-mail i tenim mitjans de comunicació directa. Perfectament sap qui ets i et té catalogat, diguéssim. L'última vegada, a més, que va vindre, que vam estar a la plaça Kim Il-sung, em va saludar personalment des del podi presidencial. Perquè, a més, et deu haver vist cantant karaoke a la televisió, sí o no? Ah, exacte. Sí, sí. Els estrangers no poden sortir de l'hotel sols. Han d'anar acompanyats d'un guia. Ens venia de gust fer un vol nocturn i vam sortir. 9 turistes i 6 guies. Després, a sopar a l'hotel, a mirar una estona a la tele i a dormir. L'endemà, microbús i una visita patriòtica al vaixell espí americà que els coreans van capturar i que ara exhibeixen amb orgull acompanyat d'un documental il·lustratiu. I'm sure that all our new visitors to our country will learn much more about the reality of the DPRK and will become our friends. We would like to thank you for your warm welcome and show our respect to your leader Kim Jong-il. Thank you. Thank you. I'd like to know what the signs indicates here. These signs indicates the four strips of our national flag, and the three is the number of the chain in our country. Yeah. And I finished it 2 days before leaving Moscow. So you personally Fer regals a la família és difícil, però fer un regal a Kim Jong-il tampoc no és senzill. No sé si li devia agradar la ploma. En qualsevol cas, tots els regals van a parar a un museu on hi ha milions de presents de tot tipus, de particulars, de caps de govern. És com un cash converter gegant on no pots comprar res. Fos com fos, el nostre lligam quedarà per sempre allà dins. Super. Cada nit, en arribar a l'hotel, m'adonava que em costava més pensar, però, en canvi, cada cop era més feliç. L'endemà, més microbús, més aventures i més amics. So you're from Australia? That's true, yeah. And what is your interest in North Korea? Why have you been here? Why have you come here? Natural curiosity. I think it's important when we are given all this information in the media, it's important to come and see with our own eyes. This is your very first time, yeah. Absolutely my first. This is my treat to myself for my 40th birthday. I wanted to come. 40th? 40th birthday. Yeah. So this, I wanted to do something spectacular. Do you think this will last for long? This is why I'm here now. Okay. La visita matinal es va centrar al Museu de la Guerra. De la Guerra de Corea, òbviament. Allà, envoltats d'unes quantes fotos espectaculars i d'un parell de tancs i d'avions enemics, l'Àlex i jo ens vam posar sentimentals. Cada quan tornes a Tarragona? A Vespella de Gaià, no? Vespella de Gaià, sí. Una vegada a l'any intento tornar.
ja ara farà, gairebé farà un any de la meva darrera visita. Mm. Tinc la meva casa també allí, o sigui, la família, els pares, els germans... Hi ha alguna cosa que trobis a faltar aquí, en el teu dia a dia? Sí, sí. Trobo a faltar molt el mar Mediterrani. Soc de Tarragona sí? I estan a la costa i enyoro bastant. Per oblidar la nostàlgia i aixecar els ànims, no hi ha res millor que una bona tarda de circ a Pyeongchang. Abans a què et dedicaves? Abans em dedicava a la informàtica, era consultor informàtic i bueno, gairebé això farà uns 5 anys que vaig aconseguir independència. I financera, diguéssim. Sí, independència financera per poder dedicar-me 24 hores. Sense deixar de banda el tema de Corea. Clar, Corea mai l'he deixat de banda, però he tingut que viure, que pagar la hipoteca i que menjar. No? Uh-huh. I totes les meves posicions al govern són honoràries. No estic rebent cap salari. Mai he rebut un cèntim del govern coreà. La teva família era comunista? No. Ja m'estranyava, perquè el teu nom hi ha dos Ds aquí, no? Sí, Alejandro Cao de Venós, de Les i Pérez. Està bé. És una mica aristocràtic, per dir-ho així. Bastant aristocràtic. O sigui, a dintre de la família n'hi ha els títols de Barón de Les, Marqués de Rosalmonte i Condes d'Argelejo. Llavors, fins al meu avi, que encara està viu, doncs són més bastant de dretes que d'esquerres. I això no ha estat motiu perquè, diguéssim, mira, ens ha sortit allò que en diuen l'ovella negra de la família? No, perquè en general n'hi ha hagut bastant divisió a la família entre la branca de la meva mare, sí, més treballadora, senzilla, i la del meu pare. Llavors, aquest conflicte ideològic de... El meu pare es va casar amb una persona normal, sí, que no era aristòcrata. Ni militar. Exacte. Sí. Llavors, va crear ja una diferència que he tingut personalment des de petit una relació molt, molt ajustada amb la família del meu pare, no? Amb la banca del meu pare. Però fins i tot ara sé que li dona també orgull, no? De que encara que sigui d'esquerres, però... També he estat a l'exèrcit espanyol i tinc un os. Has estat a l'exèrcit espanyol? Sí. I he estat com a regular, com a professional,
Llavors tinc el diploma d'honor i mencions honorífiques al govern militar. Mm. Clar, llavors, a la fi, a l'espírit militar d'honor... L'espírit militar, tot això el tens, el que passa que, segons ell, mal enfocat, no? Sí, sí. Era l'últim dia a Corea. Deixava l'hotel i no volia descuidar-me res. Abans de marxar, però, vaig fer un últim passeig amb l'Àlex i dos dels nostres inseparables guies a la bonica plaça Kim Il-sung, el lloc més animat de Pyongyang. Ja per acabar, entre tu i jo, aquesta, durant tots aquests dies que hem estat aquí, quin és el motiu pel qual sempre tenim dues persones de guies amb nosaltres? És a dir, per què no podem anar sense aquestes persones de guia? Bueno, el motiu principal és el tema de seguretat i de prevenció. A Corea del Nord encara està en guerra amb els Estats Units, llavors n'hi ha una desconfiança bastant gran cap a les persones estrangeres. Costa molt guanyar la confiança del poble coreà. Costa molts d'anys. Jo faig cara d'espia. No, en absolut, però jo et conec. Sí. A la resta no han vist mai no m'han vist els catalans mai. Catalans. Sí. Deia Winston Churchill que l'URSS era un jeroglífic embolicat en un misteri, tancat en un enigma. No s'ha m'acut una millor definició per Corea del Nord i per l'Alejandro Cao de Benós, de Les i Pérez. Quan tornes de Corea, tothom vol saber com és, què hi passa. Jo només vaig contestar que l'Àlex era una bona persona.